Va bé. Benvinguts al sorteig dels quadrants del 31è Campionat de Catalunya de la Federació Catalana d'Arts, que es celebrarà entre el 8 i 10 d'octubre del 2021 a la sala polivalent del càmping El Far de Calella. Primer de tot, agrair-vos la participació i el registre en aquests 31è campionats nacionals. Gràcies a les vostres inscripcions hem superat en un 13%, Déu-n'hi-do, un 13% el registre de participació respecte a l'edició anterior i que vam celebrar fa pocs mesos. Des de la Federació, conscients d'aquest increment, hem adaptat els engranatges organitzatius perquè la competició sigui el més fluida possible. És per això que un cop tancada la inscripció hem publicat al portal de la Federació, dartscatalunya.cat, el llistat de participants, la player list, perquè així tothom pugui verificar que el seu registre s'ha fet correctament. Aquest petit canvi ens ha permès que avui, dijous, dia 7 d'octubre, podem realitzar els sorteig dels quadrants de totes les competicions. Aquests quadrants els publicarem posteriorment a la web i els facilitarem també els enllaços via WhatsApp per a la seva consulta en el moment de la competició. També comentar que en aquests 31è campionat també estrenem horaris, centralitzant les finals en diumenge a la tarda. Aquest canvi, en el que hem apostat des de l'equip directiu, respon a la necessitat de poder oferir de forma concentrada totes les finals, creant un producte en una franja horària més concentrada i concreta, que ens permeti comercialitzar aquest espai o aquesta estona en un canal televisiu i que, per tant, sigui atractiu per l'audiència. Això ens ha d'obrir les portes a donar més visibilitat al nostre esport, apropar-lo a tothom i que des de qualsevol punt del món es pugui gaudir dels darts catalans. Per altra banda, això també ens ha de permetre donar entrada a patrocinadors i anunciants, que això ens ajudaria molt en moltes coses. Per arribar fins aquí, però, ens correspon primer a nosaltres preparar el millor possible el nostre producte i per part de la Federació hem fixat horaris per les finals i tenim preparat com ha d'estar distribuïda la sala de joc, amb unes dianes principals i un espai pel públic i per poder seguir les partides a la sala de joc, dotant d'un ambient per a la retransmissió. Un ambient que, seria importantíssim, que aquí és on entreu vosaltres, que és el vostre paper important, essencial, que hi estigueu i que hi pugueu assistir. Volem posar l'accent en que la nostra feina no servirà de res sense la vostra col·laboració. Hem de demostrar que som capaços d'omplir la sala de joc en públic i crear aquella atmosfera darrere que tots coneixem i que tots estem acostumats a veure en altres partits i a nivell professional i en altres retransmissions. Agrair-vos també la col·laboració dels voluntaris que ens ajudaran el divendres i a la tarda i el diumenge, al migdia i al vespre, en el muntatge i el desmuntatge de les estructures, ja que sense ells no seria possible dur a terme aquesta competició. Sense més preàmbul, comencem amb el sorteig de la primera competició que celebrarem, que serà la de les parelles masculines. I per això donem la benvinguda al Jonathan. Jonathan, bon vespre. Bona nit. El Jonathan ens ajudarà, com sempre, amb les competicions que hem fet en línia en el sorteig. La mecànica del sorteig és l'habitual que faríem que ja hem fet i hem dut a terme amb les competicions en línia dels rànquings, que farem 2 sortejos i el tercer serà el definitiu. Si et sembla, Jonas, si estàs preparat, podem començar amb el primer sorteig de les parelles masculines. Vale. Aquí tenim la resolució del primer sorteig. Aquí tenim el segon. Com podeu comprovar, estem superant la 16a de parelles. I aquí anem pel tercer i definitiu sorteig. Doncs aquí tenim el tercer. Aquest quadrant que estem veient aquí en aquests moments el passarem
d'aquí una estona o demà al matí primera hora a la pàgina web de la federació, juntament també amb el seu enllaç perquè el podeu revisar i comprovar. Tots els esportistes estan convocats a les 9:30, que és l'hora d'inici de la competició, i per tant, doncs, els que no juguen la primera ronda són els que apuntaran els partits que sí es juguen. Per tant, doncs, molta sort a tots i endavant amb aquesta competició. Si et sembla, Jona, prepararem el sorteig de la següent competició de clubs. Ok. Vale. La competició de clubs es desenvoluparà en 2 grups de 5, amb un round robin, per tant jugarem 4 partits en la primera fase, i una segona fase on classificarem els 4 millors equips de cada grup, on es creuaran per sorteig. És a dir, habitualment, aquí hi ha un canvi, el que fèiem era classificar els 2 millors de cada grup, jugar la semifinal i la final. Com que la final es jugarà el diumenge, vam creure oportú donar més temps o més capacitat als clubs de poder donar més rodatge a tots els seus esportistes, classificant els 4 millors equips de cada grup en una segona fase on aquests 8 a quarts de final es creuarien a cau directe i després jugaríem la semifinal. Per tant, doncs, també jugaríem 2 partits un cop acabada la fase de grups i l'endemà jugaríem la final. Si et sembla, doncs, podem fer el primer sorteig. Aquest és el primer sorteig, que el netegem. Anem pel segon, que també el netegem. I el definitiu i tercer. Doncs el grup 1 anirà al Terrassa, CETSAP Guardiola Espluga Espiridoño, i el segon grup el CD La Xarxa, Cossetans, Baixcamp, Olot i Pinedars. Molta sort a tots, molts encerts i que gaudiu de les competicions. En el proper vídeo us farem els sorteig dels individuals masculins i femenins. Moltes gràcies i molta sort a tots.